I que per raons burocràtiques, perquè té una excedència especial, ja fa un temps que no pot donar classes a la universitat, que si el seu lloc a la presidència del mercat de valors és possibilitat. Per tant, hem d'agrair doblement que, malgrat que no pugui estar aquí, doncs, hagi acceptat donar una aula de cultura sobre el tema d'abusos i fraus financers i la protecció de l'inversor. Gràcies per venir. Molt bé. Doncs moltes gràcies també al Degà, a la vicedegana i a l'equip de deganat, la Rinda, etc. per la invitació. Bé, de fet, com diu el Degà, doncs no puc donar totes les classes a la universitat que podria, però alguna, per sort, em puc donar i és una gran satisfacció, com avui mateix, quan el Degà fa uns mesos em va parlar d'aquestes sessions de dimecres, doncs encantat. Bé, de parlar d'un tema que crec que té molt interès i molta actualitat. Abusos i fraus financers, la protecció de l'inversor. Aleshores, el que faré és tocar quatre punts i unes conclusions. I l'exposició durarà aproximadament uns 35-40 minuts i després d'aquesta exposició, si algú té alguna pregunta, algun comentari que sigui, doncs encantat d'intentar respondre. El primer punt, fraus financers, quin tipus de fraus existeixen, això és el que tocarem en primer lloc. En segon lloc, què es fa des del punt de vista sobretot de la Comissió Nacional del Mercat de Valors i d'altres organismes, què es fa per protegir l'inversor. Tot això té uns condicionants negatius, que són no solament del nostre país, molts d'ells són de tipus internacional, i a partir d'aquí parlaré de l'autoprotecció, l'autoprotecció que té que fer, que tindria que fer l'inversor. A partir d'aquí, unes conclusions. Bé, comencem amb el tema dels fraus financers. Un frau financer, tal com diu aquesta definició, és un acte intencionat d'engany en transaccions financeres, normalment, no sempre, amb propòsit d'enriquiment. D'això és el que parlarem. Són actes intencionats d'engany, normalment amb propòsit d'enriquiment. D'això és el que parlarem. De fraus financers n'hi ha de diversos tipus. Anem a veure aquí una tipologia dels principals. N'hi ha un primer tipus de frau, que és el que se'n diu l'abús de mercat. L'abús de mercat, per exemple, seria el que es coneix en anglès és l'insider trading, l'ús d'informació privilegiada. Els que hàgiu vist, doncs, per exemple, Wall Street, la pel·lícula, la primera, la segona, doncs, són històries d'ús d'informació privilegiada. I què vol dir la informació privilegiada? Per posar-vos un exemple, aquí teniu una empresa. Veureu que en molts casos intentaré no donar noms, perquè el càrrec que l'està al Consell de la Comissió de Valors, doncs tinc el deure de secret, i per tant, doncs, unes coses doncs, no donaré noms. Quan siguin coses d'altres països sí que posaré noms i són coses conegudes. Tot el que us parlaré bàsicament són temes que han sortit de la premsa i per tant tampoc són confidencials. No? Però bé, de tota manera, aquí tenim per exemple una empresa, això és la cotització de les accions, aquí de poca volta hi ha un increment molt important. Quan hi ha increments, els supervisors, quan hi ha increments sobtats o reduccions sobtades en la cotització, el que fan els supervisors és mirar què ha passat. A vegades un increment sobtat de cotització pot tenir una causa totalment justificada. Imaginem una empresa petrolera que comunica que ha descobert uns pous de petroli impressionants, ho ha comunicat, ha sortit en els diaris i a continuació l'acció comença a pujar, això té, aquesta pujada té tota la lògica. A vegades hi ha pujades que s'analitza la informació que hi havia prèviament a la pujada i no es veu cap explicació lògica. Aleshores, el que es fa és mirar qui són les persones que han operat. Cada any es fan, de fet, cada dia hi ha milions de transaccions, totes les transaccions. Els supervisors bursàtils del nostre país, per descomptat, doncs a través informàticament, doncs tota operació que es fa, quan feu una operació per internet o a través d'una entitat, aquesta operació també en té informació al supervisor, i quan es superen determinats números d'accions o de percentatges, i aquests determinats números d'accions o percentatges no tenen per què ser massa grans, a vegades són números petits. Normalment s'utilitza el volum de 3.000 euros. Qualsevol persona que un dia com aquest hagi invertit 3.000 euros, doncs ja s'investiga. I s'investiga qui és, i s'investiga si és una persona iniciada.
una persona iniciada és una persona que és un membre del Consell d'Administració o un familiar d'aquesta persona, o un treballador de l'empresa, o un consultor, algú que pot tindre informació. En aquest cas concret, això és una empresa que dos dies després d'aquesta gran pujada va comunicar una OPA, una oferta pública d'adquisició. Clar, aleshores aquí es veu que dos o tres dies abans que es comuniqui una OPA hi ha una gran pujada. Quan es comunica una OPA, una oferta pública d'adquisició, és una empresa que hi ha algú que vol comprar moltes accions d'aquesta empresa. Normalment és per superar el 30% del capital. Quasi sempre que es comunica que hi ha una OPA, normalment la cotització a partir d'aquell moment puja. Això és un increment que s'ha produït uns dies abans de que es faci pública aquesta informació de que hi ha hagut una OPA. I això ha passat dos o tres dies abans. Què dieu? Aquí pot haver-hi algú que pot haver utilitzat informació privilegiada? Sí o sí? Aquí podria ser que hi hagués algú que sabia que d'aquí 3 o 4 dies es comunicarà, serà pública aquesta informació. Si aquesta persona sabia quin és el preu que es compraran les accions, aquesta és una acció que cotitzava a 17 o 18 euros i en 2 o 3 dies es posa a 25. De 17 o 18 a 25, és una pujada molt important, té quasi un 40% de pujada. Doncs això podria ser que hi hagués algú que sabia que aquesta OPA seria 25 euros i com que l'acció cotitzava a 18, doncs si tu saps que una cosa d'aquí 3 dies es ven a 25, te la compraran a 25, doncs la compres a 17. Això seria un possible cas d'informació privilegiada. En parlarem una mica més d'això, de la informació privilegiada. Bé, un altre tipus d'abús de mercat és el que se'n diu la manipulació de preus. La manipulació de preus, de vegades també en anglès se'n diu el dump and pump, o el LIBOR, que és un cas que recentment heu vist als diaris, als bancs, diversos bancs, el Barclays, el UBS, etc., un banc suís, han estat manipulant els preus del LIBOR durant uns anys i això ha influït en els preus de les hipoteques, etc., etc. Doncs això és el que s'entén per manipulació de preus. Us posaré un exemple del que vol dir el dump i pump. El dump i pump normalment es fa en una empresa poc important, no massa gran, una empresa de... no es faria amb les empreses més voluminoses d'una bolsa, sinó empreses mitjanes o petites. I el que es fa és algú compra moltes accions d'aquesta empresa, les compra. Un cop les ha comprat, divulga informació falsa sobre l'empresa. Hem de suposar que és una empresa farmacèutica i que està fent unes investigacions sobre uns tractaments del càncer, hem de suposar. I aleshores, un cop has comprat moltes accions, passes una informació que diu que l'Agència Federal Nord-Americana t'ha donat el vistiplau amb un fàrmac que aquesta empresa està treballant. I això surt als diaris. La gent ho veu i diu, escolta, aquestes accions s'han de comprar. Puja l'acció i un cop ha pujat, aquest que ha fet córrer aquest dolor, doncs les ven. Bé, no estic segur que aquestes pràctiques, tots els que esteu aquí no les fareu mai, però en el món sabeu que hi ha molta ànima capitativa que se li acudeixen aquestes pràctiques. Però això és el dur i punt. Treus una informació, puja les accions, i un cop han pujat, te les vens i ja estàs fet una mica de negoci i t'has apropiat d'alguns diners que creus que necessitaves. Bé, hi ha un altre tipus de pràctiques, també de fraus financers, que són problemes de transparència i mal govern. Un d'ells és la manipulació comptable, que us poso un exemple que ha sortit als diaris, i us poso un retall d'un diari econòmic, d'una empresa, que en els últims anys va estar dient que guanyava diners, i aleshores... aquesta empresa ha entrat en concurs de creditors, que és una empresa pesquera, i arrel d'una forense, d'una inspecció a la comptabilitat d'aquesta empresa, s'ha trobat que en els 3 últims anys, en lloc de guanyar 66 milions d'euros, segons diu aquesta forense, i cita aquest diari, en els últims 6 anys, en lloc de guanyar 66 milions, en va perdre 1.000 milions. Això és el que se'n diu, és un exemple de manipulació comptable, i clar, si una empresa té benefici, té deures i realment informa que té benefici, això confon en els inversors. Perquè els inversors el que miren és si l'empresa té benefici o no té, això és la manipulació. Hi ha un altre tipus de frau d'aquest tipus, que és no informar de participacions significatives. Quan un accionista té més d'un percentatge que ja és un 3% de les accions, això es té que informar. Els membres del Consell d'Administració d'una empresa tenen que dir quines accions tenen. Recentment hi ha hagut algun cas d'empreses molt importants on hi havia accionistes que tenien més del 30% de les accions
i que això ho feien a través de paradisos fiscals, que no sabien ben bé qui eren els accionistes. El que passa que un jutge suís doncs va publicar una informació d'una sèrie de persones molt conegudes que tenien uns quants milions per allà. En concret hi havia una família que tenia 4.000 milions d'euros en allà, sense declarar. I una part d'aquests 4.000 milions d'euros, tot això ha sortit als diaris fa poques setmanes, no? Una part d'aquests 4.000 milions d'euros estaven invertits en una empresa cotitzada espanyola i no estaven declarats. I això és una... no s'ha comunicat una participació. Això té transcendència important. Aquesta empresa a la que m'estic referint, fa pocs anys doncs, va intentar ser comprada per una altra. I l'altra no se'n sortia. Va comprar una sèrie d'accions i quan arribava a les juntes de generals accionistes no se'n sortia amb les coses que volia aconseguir. I no ho entenien. Ah, no ho entenien perquè resulta que hi havia algú que tenia més del 30% i que no ho deia, i clar, als altres no li quadrava el que estava passant allà. Aquest és un altre tipus de delicte. Un altre tipus de delicte o de situació complicada són en el món financer moltes vegades hi ha incentius amb efectes perversos. Haureu sentit parlar, per exemple, de les preferents o de les hipoteques que potser no s'havien d'haver concedit. El que passa que en el cas de les hipoteques, parlo per exemple ara dels Estats Units, però seria aplicable a molts altres països, als Estats Units sabeu que quan es donava una hipoteca a una persona que no se la mereixia, per la seva situació econòmica, professional, etc. El que passa que el venedor d'aquella hipoteca, potser era el director d'una sucursal, però tot que quan donava la hipoteca, immediatament, al final de mes, li ingressaven a la seva nòmina el 3% de la hipoteca que havia aconseguit, era una comissió. I això és un incentiu pervers, perquè això s'ha demostrat que el que provocava és que es donessin hipoteques a persones que no se les mereixien. Algo semblant ha passat amb molts instruments financers, que al final se li col·loca a un client un producte que no és el que realment necessita el client, però clar, el que està venent comercialitzant aquell producte té un interès provocat per un sistema d'incentius pervers. I després hi ha problemes de conducta. Per exemple, el conflicte d'interessos, aquí us poso un exemple, això també són retalls de diari, la comissió denuncia irregularitats en els casos de participacions de banc. I diu, hi ha una sèrie d'entitats que van beneficiar uns clients amb prejudici d'uns altres. Què vol dir això del conflicte d'interès? Sabeu que les participacions preferents eren un producte que quan va néixer utilitzava mercat i valia de posar 100. Quan les entitats que tenien que fer front a aquestes participacions, eren caixes d'estalvi bàsicament, van començar a anar bé, aquesta cotització va començar a baixar. Llavors, durant una sèrie d'anys, moltes entitats que estan en aquests moments expedientades per la Comissió de Valors, el que feien era, quan un client volia vendre's la preferent, li recompraven a 100. I li venien a un altre client a 100. Però era un producte que ja no cotitzava 100. Aquest producte a vegades cotitzava a 30, a 40. Aquí fins i tot hi ha un conflicte d'interès. Si tu tens un producte que en aquest moment ja no val 100, sinó que val 30, i tu agafes dos clients, el que té la preferent i dius, escolta, tu no et preocupis que jo trobaré un altre client que et donarà 100 pel que tu tens. Però el que té aquest client ja no val 100. A qui estàs perjudicant és el client nou. En el client antic aconsegueixes comprar-li pel producte al preu que va invertir ell, però estàs perjudicant el client segon. Això és un conflicte d'interès i també és un tipus de frau. Hi ha un altre tipus de frau financer que són les tarifes. Hi ha a vegades entitats que cobren tarifes molt elevades. I tenim un altre tipus de frau que són les piràmides. La piràmide és un tipus de producte. La piràmide sabeu que la va fer, a vegades se'n diu el mètode Ponzi, que és una persona als Estats Units, l'any 1920 va idear un producte basat en segells que li deien a la gent que invertia, li deien, escolta, deixa'm diners, que jo en 90 dies, si tu inverteixes 100, jo te'n donaré 150. I això s'inverteix en segells. Això funciona si el primer client et dona 100, llavors tu li podràs donar, en aquest li podràs donar 150 si trobes un altre que vagi comprant aquests segells. Llavors això funciona sempre que va entrar gent. Se li diu piràmide perquè per poder retribuir els de dalt necessites molta gent que vagi entrant. Les piràmides sempre acaben malament, que és el moment en què hi ha algú que ja no entra. Llavors aquest és el que queda enganxat amb la piràmide. De piràmides n'hi ha hagut de molt famoses. Aquí teniu, per exemple, l'última famosa. Dic l'última i des de fa alguns anys. Segur que en aquests moments en algun lloc del món hi ha algú que està començant una piràmide. És a dir, això són estafes que es produeixen sempre, es van reproduint, la gent va caient. Aquí teniu el senyor Madoff,
Aquest home, un home molt respectable, normalment les piràmides les fan gent en principi respectables, ell ha sigut president de la, del Nasdaq, d'una de les bolses de Nova York. Aquí el teniu amb la seva dona, una persona molt respectada, aquí teniu les característiques de les piràmides, ofereixen una alta rendibilitat, un màrqueting molt potent, no s'explica mai com s'obté la rendibilitat, ell sempre aconseguia més rendibilitat que la mitja del mercat i no deia mai com ho feia. Poc abans que explotés aquesta piràmide, un banc molt important del nostre país va enviar la cúpula a entrevistar-se amb aquest home per dir, escolta, expliqui'ns com ho fa vostè això, perquè no ho entenem. Com és que el mercat està caient un 30% i vostè cada any dona una rendibilitat d'un 10%? Com és això? Llavors ell va dir, el diu Madoff, la Madoff no explica el seu mètode, perquè si l'explica el copiaran. Si vostès no confien, vagin-se'n. Això va passar pocs mesos abans d'esclatar la piràmide i aleshores aquest banc va decidir seguir amb Madoff. Aleshores els clients d'aquest banc han perdut més de 3.000 milions de dòlars per no haver sortit. No? Mai va explicar com ho feia. Alguna característica interessant que tenen és, per exemple, en aquest cas l'auditor, que l'auditor dona molt, és el que ha de donar confiança en una empresa. No? L'auditor era un auditor retirat amb un sol client, amb una oficina de 7 metres quadrats. Això és molt dubtós, no? Una empresa que mou 50.000 milions de dòlars, doncs que tingui com a auditor aquest punt, s'esperaria, en una empresa d'aquest volum, s'esperaria doncs, una de les grans auditores. El normal és que una empresa gran l'auditi un auditor gran, una empresa mitjana un auditor mitjà i una empresa petita un auditor petit. Que una empresa gran l'auditi un auditor d'aquest perfil, doncs és una mica sorprenent. Aquí tenim també una de les característiques que acompanyen a les persones que fan frau financer, és que normalment els agrada mostrar el bé que viuen. No? Això són algunes de les cases que tenia aquest home, el senyor Madoff. Fa poc parlava amb un inspector de policia que em deia, és un inspector encarregat de detectar fraus en els policies. I em deia que ell el que fa quan va revisar una comissaria és, abans d'anar, passejar-se pel pàrquing i veure els cotxes. I llavors, si veuen els cotxes dels policies, veus cotxes que no s'adiuen amb el sou que té la policia, llavors a partir d'aquí aquest home comença a desconfiar. Bé, en el cas del senyor Madoff, ho van acabar de tenir, ara ha canviat de residència, l'està residint d'aquí, i aleshores, aquest és un avantatge del sistema nord-americà, que acostuma a anar molt ràpid en els processos judicials, la presó apareix en seguida, no són 3 mesos i després un indult o un reindult, sinó que és un país on si la fas, la pagues, no? I això també contribueix. Però el fet que hi hagi això no evita que es deixin de produir els fraus. Bé, passo al segon punt, que és la protecció de l'inversor. Davant d'aquesta problemàtica, què és el que es fa? Us donaré alguna dada de la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Tenint en compte que el principal objectiu és, sobretot, és la protecció del minorista. El minorista seria la persona individual que compra accions o que fa una inversió. Aquest és l'objectiu principal d'un supervisor de valors. Un altre objectiu és que els mercats siguin transparents i tal, però l'objectiu principal és protegir el petit inversor, que se'n diu minorista. Bé, per entendre una mica com es fa la supervisió a Espanya, dius que hi ha 4 organismes a Espanya que fan supervisió en temes financers. Avui us estic parlant de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, però hi ha també el Banc d'Espanya, la Direcció General d'Assegurances i l'ICAC, que té alguna cosa. En el cas de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, què supervisa? Tot el que té a veure amb inversió financera. Fons d'inversió, accions, pagarés, ofertes públiques de venda, derivats, etc. I també teniu el tipus d'entitats que supervisa. La resta de supervisors és el Banc d'Espanya. Si per exemple teniu un problema amb un préstec o amb un dipòsit, això ho fa el Banc d'Espanya. Si teniu un tema d'un pla de pensions, això ho fa la Direcció General d'Assegurances. Per tant, em seguiré exclusivament el que és la Comissió de Valors. Sobre la Comissió de Valors, donar-vos alguna dada. El mercat espanyol representa el 5è d'Europa, el número 10 del món. El que es mou en temes d'accions representa el 70% del PIB. Cotitzen 158 empreses, que el seu valor de mercat representa el 43% del PIB, està més o menys amb la mitja europea, molt per sota dels Estats Units, però perquè són 158 empreses que tenen un pes molt important en l'economia. Alguna dada més, es mou també renta fixa privada, seria per exemple les participacions, serien els bons, les obligacions, etc. El saldo viu, el moviment anual és 14 vegades el PIB, això es mou molt durant l'any. I la Comissió de Valors supervisa 8.000 entitats,
1.000 entitats vol dir aquestes 150.000 que cotitzen i després doncs, els fons de capital risc, les societats de gestores de valors, etc. En total es supervisen 8.000 entitats i 8 milions d'inversors. Quanta gent hi ha per fer-ho? 400. Això és molt o és poc. Itàlia té un mercat semblant i en té 700. Aquesta xifra a mi em recorda molt el que passa amb la inspecció d'Hisenda. A Espanya hi ha uns 25.000 inspectors d'Hisenda, França és una mica més gran que Espanya, però a França en lloc de 25.000 inspectors d'Hisenda n'hi ha 80.000. Bé, això no és que us estigui demanant doncs, augmentar plantilles a la comissió, però sí donar alguna dada. Però aquestes dades permeten veure fins a quin punt doncs, un tema doncs, és, se li assignen recursos suficients o no. Bé, aleshores, donar-vos alguna dada del que es fa. Us he parlat de problemes de transparència amb la informació, d'ús d'informació privilegiada. Què es fa per intentar veure si hi ha problemes d'aquest tipus? Doncs es revisen els informes d'auditoria de totes les cotitzades, 402 a l'any. L'any passat van haver-hi 72 requeriments. Se'ls demana a les auditores que ampliïn informació. De totes se'n van trobar 5 de problemàtiques. Algú dirà, escolta, i a Pescanova com és que no veu dir res? Clar, Pescanova és un informe net. Si l'auditor et diu doncs, els comptes de l'empresa es pesen la imatge fidel i no hi ha cap salvetat, doncs és difícil que puguin saber si allà hi ha problemes o no. Bé, però per altra banda es demana a les empreses doncs, el que és l'informe anual de govern corporatiu, que té un nom d'algunes xifres. Aquesta presentació la tindrà la facultat, que si és molt interessant doncs, la tindreu a la vostra disposició. Vull parlar d'alguns números, per si algú li pot interessar. Es fan 3.000 i pico de requeriments a empreses de serveis d'inversió. Després es fan advertències. Les advertències, per exemple, fa un mes i mig va haver-hi una empresa doncs, que es diu Cynthia, que és la del Pocoyo. Aquesta empresa té una emissió d'obligacions, de bons, que oferia una retribució de l'11%. La Comissió de Valors va analitzar aquesta emissió i tenint en compte els riscos, va fer una advertència dient que un 11% a la comissió li semblava baix, tenint en compte els riscos. Això va tenir conseqüències perquè aquesta empresa doncs, no va canviar l'emissió, la gent no la va comprar i en aquests moments aquesta empresa està en concurs de creditors. A vegades això és el problema seria que és primer l'ou o la gallina. Si no hi hagués hagut advertència, què hauria passat? Igual aquella emissió hauria tingut una evolució diferent, l'empresa hauria tingut una evolució diferent. Però clar, quan mirant els números es veu que hi ha algun tipus de tema del que convé advertir, doncs s'ha de fer. Però heu sentit parlar de casos com el de Romassa, que sortirà un moment, doncs la Comissió de Valors també va fer una sèrie d'advertències, fins a 7 advertències sobre els problemes que tenia aquell producte. Bé, aquí teniu en el cas de l'advertència que va fer la Comissió de Valors sobre aquests bons. Us deia un 11, perdó, és un 9,75. Aquests bons doncs, tenien aquesta cotització, en el moment que surt l'advertència de la comissió, immediatament la cotització d'aquest producte cau. Per tant, digues. Com es fan les advertències? Perquè Noel Romassa es publicava a la televisió i no es va publicar cap advertència a la televisió. Vull dir, fins a quin punt arriben les advertències? Perquè la gent va comprar Noel Romassa i va perdre aquests diners. Va. Molt bé, em sembla que la posem un moment a la nevera, si demà vas pensar en la resposta. I aleshores després la primera qüestió a plantejar és aquesta, si et sembla. D'acord, i gràcies per la qüestió. Bé, aleshores, les advertències normalment surten en els opuscles informatius quan una empresa emet un producte, té que fer un opuscle. I aquest opuscle està a les pàgines web de l'entitat, de l'entitat financera, etc. Després parlem una mica més dels opuscles. En l'opuscle té que haver-hi l'advertència. A vegades l'advertència també es fan, la Comissió de Valors fa envia notes de premsa als mitjans de comunicació. En el cas de Robert Massa doncs, van haver-hi notes que es van enviar als mitjans de comunicació, els mitjans de comunicació reflexaven aquella informació. Però després parlarem una mica més d'això. Bé, del tema de la protecció de l'inversor, a Espanya s'aplica una directiva europea que se'n diu MiFID, és la directiva de mercats i productes financers. I aquesta directiva doncs, regula com s'ha de protegir l'inversor. I per tant, la Comissió de Valors Espanyola, que segueix aquesta directiva, té una sèrie de serveis, per exemple, té consultes, 21.000 a l'any, demana a la gent que informi de missatges enganyosos, és a dir, si alguna vegada veieu alguna cosa d'una empresa, d'una cotització, d'una informació, el que sigui, d'una entitat que fa alguna cosa que no ho fa bé, sobretot us demanem que aviseu. Moltes vegades les sancions o els expedients disciplinaris i tot es fan a partir d'avisos que ha fet la gent. Per altra banda, s'atenen reclamacions si algú se sent perjudicat pel que sigui, per una participació preferent, per unes accions, pel que sigui. El primer que s'ha de fer és queixar-se al defensor del client de l'entitat. Si en 2 mesos no hi ha resposta, doncs us heu de queixar o podeu queixar-vos a la Comissió Nacional del Mercat de Valors. No té cap cost aquesta queixa.
I per donar-vos algunes dades, aquí teniu de l'any 2012, es van atendre 3.400 reclamacions, aquestes 3.400 de les resoltes, perdó, de les resoltes el 64% se li va donar l'informe favorable al reclamant, el 64%. Quan hi ha, una reclamació, sempre és algú que reclama normalment contra una entitat de crèdit, normalment. Doncs, de cada 100 reclamacions que es van atendre, 64 li van donar la raó al reclamant. Què fa el reclamant en una carta de la comissió que diuen doncs, que la persona té raó? Doncs el que es fa, això també se li comunica a l'entitat de crèdit i a vegades l'entitat de crèdit ho soluciona. Si l'entitat de crèdit no ho soluciona, doncs el que té que fer aquesta persona amb la carta o la comissió de valors li dona la raó, anar a un tribunal i posar una demanda. Doncs si tens una carta que diu que la comissió de valors te confirma que tens raó, doncs això té molta utilitat. Però a part d'això, la comissió de valors posa multes, sancions. L'any 2012 vam posar 57 multes per un total de 24 milions d'euros i s'ha inhabilitat a 4 persones per un període de 20 anys en total. Això és molt o és poc? Això, si mireu les sancions que hi ha al món anglosaxó, sobretot als Estats Units, per exemple, la sanció pel tema del LIBOR, al Regne Unit, la sanció que s'ha posat en l'UBS, doncs supera el límit de memòria, que són 1.500 milions d'euros de sanció. Llavors hi ha països on les sancions són més elevades que altres. Lògicament també depèn del mal que s'ha fet. No? Bé, però per altra banda, a vegades aquest tipus de problemes pot generar també responsabilitats penals. A part d'una sanció pot haver responsabilitats penals. El que fem a la comissió és passar-ho a la fiscalia. Això ho posa una carta del diari. La comissió remet a la fiscalia un informe sobre pesca nova per utilització d'informació privilegiada. Es remet a la fiscalia i aleshores ja és un jutge el que té que dir què passa amb això. Nosaltres ens quedem en temes de sancions econòmiques. Bé, aleshores, propostes de millora, temes que s'estan debatent en aquests moments i s'estan produint canvis molt importants com a conseqüència d'escàndols produïts recentment al nostre país i en altres. Sempre la normativa, la legislació va canviant normalment en posterioritat a que es produeixin situacions d'escàndol. Una cosa que s'està fent és reduir molt els terminis de tramitació d'un expedient disciplinari, s'estan incrementant les sancions. Avui mateix porta el diari que la Unió Europea demana a tots els països que per casos d'ús d'informació privilegiada puguin haver-hi penes de presó de fins a 4 anys. I fins ara no hi era això. I ara ja es posa pena de presó de 4 anys. En aquest moment s'estan enduint les penes i després s'està anticipant la publicitat. La Comissió de Valors ja ha fet una cosa des de fa pràcticament un mes, que és fins ara la publicació d'una sanció es feia un cop la persona que havia sigut inculpada recorria als tribunals i quan els tribunals deien si sí o si no, doncs si el tribunal confirmava la sanció, doncs això l'únic que passava 4 anys més tard. En aquell moment la TVB informava d'això. En aquest moment això ja es fa i en el moment que la sanció és confirmada pel Ministeri d'Economia, que això va bastant ràpid, ja surt en els diaris. En les últimes setmanes on heu vist notícies de sancions que abans se sabien 3 o 4 anys més tard. Bé, aquí us poso aquest exemple del UBS, del Banc Suís, una conversa interessant entre el gestor de derivats, un dels gestors de derivats d'UBS, que parla de Mònaco, d'un llarg, etc., són els que feien el frau amb el tema dels derivats. Aquí és important que sapigueu que els supervisors de valors, dels mercats de valors, tenen accés doncs, als e-mails, tenen accés a les converses telefòniques, quan vosaltres parleu amb una entitat de crèdit i dieu compra'm aquestes accions o compra'm aquelles altres, o parleu amb algú i doncs, tot això es té accés a aquesta informació. Bé, aleshores, un altre tema important és la comercialització. Haureu sentit que en les preferents doncs, hi ha hagut persones que potser tenien 80 anys, que eren analfabet i no sé què, i que tenia Alzheimer i que resulta que li han venut una preferent. Bé, això ha provocat també canvis molt importants en la legislació. A part que hi ha una sèrie d'entitats expedientades, més de 15 entitats estan sent expedientades i poden haver-hi sancions importants. A part d'això, ve el tema de canviar la legislació. Determinats productes s'estan prohibint a minoristes. Una cosa important és que a partir d'ara, per comprar aquest tipus de producte, s'ha de signar. O sigui, ha d'haver-hi una còpia amb la signatura del client. Un altre tema molt important. Quan et venguin un producte, no te'l podran vendre al moment. Fins que, des que hi ha la informació d'un producte fins que es compra, tenen que passar entre 24 i 48 hores. Així la persona pot consultar amb familiars. Un altre tema molt important que fins ara no es podia fer i s'està a punt d'aconseguir aquest canvi normatiu, que és molt important, és quan compreu un producte complex. Un producte complex és aquell que no s'entén en mig minut.
dipòsit, una hipoteca, és un producte senzill. Una participació preferent és un producte complex, perquè és renta fixa, però depèn de si l'entitat va bé, els tipus d'interès depenen de si té beneficis o no, això és un producte complex. Per comprar un producte complex, des de l'any 2008, i això ve de la MIFID, aquesta directiva europea, s'havia de fer dos tests. Un és que el client entén el producte. I si aneu a una entitat de crèdit i voleu comprar aquest tipus de producte, voleu comprar un test. Us pregunta, escolti, vostè sap el que és un futur, un derivat, un no sé què. Però una cosa és respondre al test, que la persona sàpiga o no el producte, de què va el producte, però després s'ha de fer un segon test. Aquest test que el fa l'entitat és comprovar que li convé. La participació preferent és un producte perpetu, aleshores, vendre-li a un senyor de 80 anys, que a més té una malaltia important i que és analfabet, vendre-li un producte perpetu, que és la preferent, doncs això no encaixa. És la conveniència tenir en compte doncs, quines inversions ha fet aquella persona fins a aquell moment, quin perfil té, etc. Aquests tests s'han de fer. Les preferents, sabeu que un dels problemes que hi ha hagut és que les entitats de crèdit deien que feien aquest test i la Comissió de Valors no tenia la possibilitat, no era legal, no podia fer, utilitzar el que se'n diu el mystery shopper. El mystery shopper és el client misteriós, que això són, és anar amb una entitat de crèdit per mostreig, és fer mostreigos i veure si les entitats estan complint la normativa. Clar, l'única manera de veure si això es compleix o no és anar-hi. És fer veure que ets un client, demanar el producte i veure què tipus. Llavors això s'ha demostrat i hi havia moltes entitats que no ho feien i clar, la Comissió de Valors se n'ha enterat 4 anys més tard, quan el mal ja està fet. I llavors per això, per poder detectar el temps és imprescindible fer aquest, utilitzar aquesta tècnica que està Units utilitza des de fa anys i que ara aquí doncs ja es posarà en marxa. Bé, hi ha un altre tema molt important, que això ja també és vigent en aquest moment, que és que el client té que escriure de la seva de puny i lletra que aquell producte que no és convenient per ell, doncs que ho sap. I té que posar compro aquest producte encara que no em convé. És com quan el que fumi compra un paquet de tabac, segons hi ha un anunci d'allò que diu el tabac mata. Doncs no podran dir, perquè no ho sabia, no ho tenien d'haver dit. Aquí aquests productes es poden seguir comprant, però tindrà que haver-hi de puny i lletra, la frase és una mica més llarga, la frase diu m'han informat d'aquest producte, sé que no em convé, a més no l'entenc, però tot i així el vull comprar. Llavors que ho posi de puny i lletra. Llavors, això ha de ser així, de manera que tot el que està passant ara amb les preferents i els jutges diuen, clar, tot el que està passant, normalment aquests temes acaben que l'entitat acaba indemnitzant a la persona, no? Si hi ha una carta firmada que diu que la indemnització es produeix perquè no s'ha pogut demostrar que s'ha donat la informació, no s'ha pogut demostrar que s'ha fet el test d'idoneïtat. Bé, això són canvis que s'estan produint en aquest moment i tot això té uns condicionants negatius. Passo al tercer. Hi ha problemes, perquè algú dirà, home, si hi ha hagut aquests problemes i ara hi posem solució, doncs ja no tornarà a passar això. Però resulta que hi ha uns condicionants negatius que influeixen molt en el que estem parlant. En primer lloc, les crisis sempre posen de manifest que la regulació és inadequada. Intentar regular els mercats financers per evitar tots els problemes que es poden produir, des que existeix la humanitat s'ha demostrat que la normativa sempre acaba solucionant més o menys els problemes que hi ha hagut fins a aquell moment, però després apareixen nous productes, nous instruments, noves tècniques que fan que es tornen a produir fraus. I per tant això s'ha de reconèixer així. Un altre tema molt important, el baix nivell d'educació financera. Sembla bastant clar que moltes entitats de crèdit amb el tema de les preferents el que pot haver passat és que en una taula hi hagués el venedor, el comercialitzador de l'entitat aquest venent una preferent i a l'altra banda de la taula hi havia el client i sembla bastant clar que és molt possible que en molts casos cap dels dos sapigués que s'estava comprant la gent, que ningú dels dos ho sapigués. Hi ha problemes importants amb l'educació financera. I després tenim el tema dels paradisos fiscals. En el que parlàvem de l'insider trading, de la informació... Clar, penseu que més o menys una quarta part de tots els recursos monetaris que hi ha al món, una quarta part, estan en paradisos fiscals. I què vol dir que el diner estigui en paradisos fiscals? Doncs, independentment de que pugui vulnerar-se la legislació fiscal, a part d'aquest tema, de que això es faci per evitar impostos, hi ha un altre problema, que és que en els mercats financers cada dia hi ha milions d'operacions i hi ha una part molt important d'aquestes operacions que no se sap qui és el que compra o ven. I això és un problema molt important. Per posar-vos un exemple, les agències de rating, que després en faré un breu comentari, doncs les agències de rating tenen com a accionistes doncs, a financers molt importants. El senyor Warren Buffett és un dels principals accionistes d'una de les grans agències de rating.
És un inversor que al mateix temps és propietari d'una part important d'una agència de rating. A vegades ha passat que surt una agència de rating i diu doncs el deute públic d'Espanya doncs ara el rebaixem. Què passa quan el deute es rebaixa? Que puja la prima de risc. Quan puja la prima de risc doncs hi ha algú que guanya. Perquè si inverteix allà doncs podrà tenir un interès més elevat. Aleshores, a vegades, en mercats de deute públic d'estats, per exemple, doncs a cop i volta puja o baixa el primer risc i no se sap qui està operant allà. Si tenim en compte que una gran quantitat de diners els venen de gent tan, en fi, tan amigable com aquest que veieu aquí, doncs, i què farà? Bé, aleshores, el tema dels paradisos fiscals és un tema important. El G20, en l'any 2008, quan el món s'anava cap a l'abisme, va dir que limitaria els paradisos fiscals. Aquí tenim, per exemple, l'Obama, bueno, no és aquest, però l'article parla de l'Obama, que l'Obama doncs, va comunicar que una de les seves prioritats seria acabar amb els paradisos fiscals. Els que el president Sarkozy també ho va dir, acabarem amb els paradisos fiscals. I d'aquí us poso un acudit del Tea Party, de dos que estan en un paradís fiscal, un li diu a l'altre, escolta, diu que l'Obama vol acabar amb els paradisos fiscals. I l'altre diu, escolta, acabem aquesta jugada i quan hàgim acabat la jugada de golf, deixa'm trucar al nostre lobby perquè pressioni i escolta, ja veuràs com ho solucionen en un moment. No sé si aquests se'n van sortir, si aquests doncs, existien o no, però el cas és que després d'aquelles declaracions del senyor Sarkozy i de l'Obama i tal, ja no s'ha parlat més i els paradisos fiscals han quedat exactament igual. O sigui que igual aquests dos doncs, sí que se'n van sortir la seva. Sí? Un altre condicionant negatiu molt important, que és les agències de rating. Aquí us poso la cotització de les accions de Lehman Brothers, l'acció, aquí teniu la cotització, en Carbassa, tal, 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 tal. I de cop i volta va passar a zero, que és quan va fer la fallida. I va passar a zero des de quasi $70 per acció. I aleshores, aquí teniu la valoració de l'agència de rating, que era Standard & Poor's. Standard & Poor's la va valorar amb un A+, fins al mes de maig del 2008. A+, és una valoració estratosfèrica. Ara, si mireu valoracions, doncs veureu que tots són D's en veureu poques, veureu moltes T's i veureu moltes altres lletres, però A és una valoració molt bona. Donava una valoració d'A positiu, és veritat que el mes de maig li va treure el positiu, va dir A, però A és encara una valoració molt bona. I va ser una valoració d'A fins al mateix dia de la fallida. Amb el qual, els que tenien accions d'aquesta empresa se'n van assabentar que hi havia problemes amb Lehman Brothers, doncs quan ja no hi havia res a fer, però les accions no valien res. Bé, també es va parlar molt que s'havia de canviar la regulació de les agències de rating, i després de parlar-se'n, aquí hi havia un avantprojecte, un esborrany a la Unió Europea i tal, i la cosa ha quedat més o menys igual. Per tant, doncs aquest és un problema important. Un altre condicionant negatiu és la psicologia humana. Quan les coses van bé, actua la codícia, aquí teniu el Wall Street, quan la cosa va bé, doncs la codícia, no? El voler guanyar més. Quan les coses et van bé, tens l'orgull, ho expliques a tothom, és com he comprat aquestes accions, han duplicat de preu, de risques, de deutes, etc. Actua una ceguera, no veus que s'està fent una bombolla. Una bombolla és quan una cosa té un preu que tothom sap que és molt elevat, però que se segueix comprant perquè es pensa que seguirà pujant. No perquè mereixi seguir pujant, no perquè és, escolta, això seguirà pujant. Ja és caríssim, però seguirà pujant. Això és una bombolla. Quan es produeix la bombolla, explota tard o d'hora, i a partir d'aquí, la psicologia humana, la llei del pèndol, comença les pors, els pànics, la histèria, i llavors, d'aquí, per exemple, recordeu la bombolla immobiliària, quan se sentia, potser alguns sou molt joves i potser no vau sentir això, però en l'any 2005-2006 el que se sentia és la vivenda mai baixarà. I tot deia, la vivenda mai baixarà i un paradigma. Ara el que sentireu és la vivenda mai pujarà, que és el paradigma canviat. Estem en l'altre extrem i hi ha cegueres. No es permet veure que hi ha grans oportunitats després de la punxada de bombolla. Això és el que estan fent ara, voleu sentir parlar dels fons Bultó, els fons Buitre, estan comprant tot tipus de coses molt barates perquè ara hi ha l'altra ceguera. Bé, això de la ceguera porta el que se'n diu la teoria de l'opinió contrària. La teoria de l'opinió contrària és intentar fer el contrari del que faci tothom. També se'n diuen la potlot theory, fer el contrari del que fa tothom. Bé, per expressar això de la psicologia humana, aquí teniu un exemple, aquest és un acudit que es va fer fa molts temps anys. Aquí n'hi ha un senyor que està parlant, fluixet per telèfon, i diu, escolta, tinc unes accions
que podrien ser excel·lents, excel. Tinc unes accions que podrien ser excel·lents. L'altre ho escolta, excel, excel, cel, passa de l'excel al cel, cel, i tinc tots, amb el joc del telèfon, entén el missatge de cel, vendre. Un està dient que té unes accions que són excel·lents, i al final, al cap d'uns minuts, està tot venent, perquè això que estem dient és el que passa en una institució de crèdit molt important del país en un matí, un dia normal en una institució de les grans. Està tothom venent histèric, i quan tothom està venent el cel, tal, llavors aquí hi ha un desesperat que posa el barret i diu, escolta, això és, ja no puc més, goodbye, me'n vaig, goodbye. Goodbye, tots, i del goodbye ve el bye i estan tots comprant. I aquests que estan aquí histèrics comprant, doncs són els mateixos aquí. Unes hores més tard, són els mateixos, i aquí torna a aparèixer aquest sinistre, escolta, tinc una acció que podria ser excel·lent. I això és la història dels mercats financers. Per tant, aquest és un altre inconvenient per previndre els preus. Un altre inconvenient és que té a veure amb l'ètica. Aquí us poso una famosa piràmide de Creasy. Motius, com sabeu. Hi ha molts motius. En primer lloc, quan hi ha oportunitats. Hi ha vegades quan tenim unes lleis laxes i garantistes. Per posar-vos un exemple, què vol dir garantista? Imagineu-vos el cas següent. Un cas que va passar fa un temps. Una persona, una empresa fa una OPA. Comunica una OPA. Quan hi ha una OPA, us deia abans, normalment pugen els preus. Al cap de setmana abans de comunicar-se a l'OPA, el director financer d'aquesta empresa el passa amb els seus pares, que tenen 75 anys. Els seus pares, que mai havien comprat accions a bolsa, el dilluns van a una sucursal d'una entitat i demanen un préstec de 2 milions d'euros. Això, en plena crisi financera, el banc li dona immediatament 2 milions d'euros i els pares d'aquest director financer de l'empresa que farà l'OPA, doncs els pares compren accions d'aquesta empresa, el dimecres s'anuncia l'OPA, les accions pugen un 30%, 30% de 2 milions són 10 euros, 6.000 euros, i aleshores el dijous es venen les accions, paguen les comissions, etc. Aquí us sembla que hi ha hagut un cas d'informació privilegiada? Sí. Bé, aquest cas, doncs el supervisor corresponent va obrir l'expedient, va trobar que hi havia uns familiars del director financer que havien fet això, i el tema va posar la sanció, però la sanció pot ser recorrida als tribunals. No es va poder demostrar ni amb converses telefòniques ni amb e-mails, i quan no hi ha ni converses telefòniques ni e-mails, el que fa és preguntar a la persona. Se'ls va preguntar als pares, escolti, el seu fill els va dir que aquesta empresa faria una OPA, els pares van dir que no. Al fi, escolti, vostè li va dir als seus pares que hi hauria una OPA, va dir que no. Llavors el jutge els va absoldre. Bé, aleshores això genera oportunitats. Perquè els països que tenen una llei, una legislació massa garantista, un cas com aquests Estats Units hauria implicat presó, sancions, etc. Un altre problema és la pressió, a vegades la persona té deutes, addiccions, etc. I un altre tema és que la persona que fa el frau fa unes racionalitzacions. En primer lloc hi ha baixos estàndards ètics, i després diu, escolta, aquí tothom ho fa. Si estàs en un país que a les cúpules hi ha gent que fa fraus bastant importants, doncs no és el millor exemple. I per altra banda, la gent sempre es considera mal pagada. No trobareu ningú que us digui, escolta, jo trobo que guanyo massa. Fa poc en una entitat que hi ha una persona que cobra 600 vegades més que el que cobra menys en aquella entitat. Hi ha un ventall salarial de 1 a 600, entre el que cobra més i el que cobra més. Doncs el que cobrava 600 vegades més deia que era possible que el que de baix de tot guanyava poc, però que ell cada dia s'ho guanyava perquè li dedicava moltes hores, etc. És a dir, no trobareu persones que reconeguin que estan excessivament pagats o que no s'ho mereixen. Bé, altres condicionants negatius. Hi ha gent que defensa que la codícia és bona. Aquí tenim el Gordon Gekko de Wall Street. I dins d'això, un tema important. Això ve d'un estudi de la policia d'Estats Units, que és un estudi interessant, que ve a dir el següent. Hi ha una part de la població, una petita part de la població, que mai faran delictes. Condicions ètiques, religioses, etc., mai delinquiran. I n'hi ha uns altres que sempre delinquiran. Sempre faran fraus perquè necessiten, és la moció, creuen que està bé, etc. I al mig tenim una bona part de la població que no faran delictes si hi ha una legislació dura, unes sancions dures, etc. Bé, això us ho poso perquè encara que la legislació o la supervisió siguin excel·lents, sempre hi haurà una petita part de la població que sempre estaran intentant delinquir. Nosaltres podem agafar els bancs i posar les màximes seguretat en un banc, però segur que sempre hi haurà algú interessat en robar el banc.
És més, en aquest moment, segons en algun lloc del món, hi ha algú que està entrant en una sucursal per robar. Si ara poguéssim vigilar tot el món en temps real, veiem que hi ha algú que està entrant, una que està sortint, és a dir, s'estan produint atracaments de tot el món per més sistemes de seguretat que hi hagi. Bé, aquí teniu també un cas interessant de fraus d'aquest tipus. Això són els pagarés de Navarro Mas, el Gordon Gekko s'ho miraré des de dalt. El pagarés aquest del 10%, doncs la Comissió de Valors va fer fins a 7 advertències. I aquí sembla ser que s'hi han perdut fins a 600 milions d'euros, que eren diners que anaven directament cap a paradisos fiscals, no feia cap inversió. Això. Ara molta gent ho diu, que, bueno, que no s'entén com es podia fer aquesta inversió. Aquí, en aquestes aules, i en bastantes assignatures, quan encara no havia esclatat l'escàndol, alertava d'aquest. Així com en altres temes, doncs, no ho hem vist, o ens hem equivocat i tal. El de Romassa és un exemple que sí que amb molta antelació. Bé, per tant, ara hi ha gent, doncs, que té problemes, no?, en aquest cas. Bé, aquí, aleshores, passo a l'autoprotecció, per anar finalitzant, aquest és el quart punt. Primer, prudència. L'autoprotecció del que parlaré ara són els consells de la iaia. O potser de les iaies d'abans, no sé si les iaies d'ara fan aquest tipus de recomanacions. No, primer, molta prudència en temes de finances. En finances s'acostuma a dir que hi ha dues estratègies. Una és la prudent o conservadora, l'altra quina és? Una és la prudent, l'altra la dolenta. Hi ha la prudent i la dolenta. Prudència. Un altre tema molt important, fer inversions a llarg termini. Perquè a curt termini és impossible saber què faran els mercats. Hi ha pocs temes, amb ciència econòmica i financera, que s'hagin investigat tant com els mercats financers. I no hi ha cap evidència, cap sistema que ajudi a preveure què pot passar amb la bolsa en els propers dies o setmanes. No hi ha cap sistema que s'hagi demostrat útil. En canvi, sí que hi ha mètodes i procediments que són útils per preveure què pot passar amb una empresa o amb un mercat a llarg termini. A curt, no. Diversificar. Clar, hi ha gent, és sorprenent, però que tenia el 100% dels seus estalvis en un sol producte. Doncs això és un error. Quan diem diversificar normalment en empreses, doncs quan inverteixes en empreses ja que és una part dels teus estalvis. Convé diversificar per països i a nivell financer convé distingir una part de l'estalvi que està en immobles. Si algú diu, escolta, jo tinc poc, escolta, però és una plaça de pàrquing. I no cal una illa al Carib. És una plaça de pàrquing, això és un petit dipòsit, això és unes accions de... Quan es parla d'accions, doncs normalment es diuen unes 10-15 empreses. Productes que s'entenguin. Persones de confiança. I comprant els moments de compra. Quan és els moments de compra? Després de les punxades de les bombolles. Quan hi ha una bombolla, això són els moments de compra. I quan són els moments de vendre? Doncs els moments de vendre és quan la gent comença a parlar, això algun dia petarà. Quan es comença a escoltar això és quan s'ha de vendre. Bé, aquí passaré a això, com que seguim una mica el temps i deixar espai per preguntes. Era una referència sobre com detectar maquillatges comptables. Passo a les conclusions. I les conclusions, abans de dir les que tinc aquí apuntades, us volia preguntar a vosaltres quines serien les conclusions que en traieu d'això que he estat exposant. Ara la pregunta que us faig. Quina conclusió en traieu? O sigui, quines idees us han quedat una mica més gravades de les que he comentat o quines idees trobeu més rellevants? Tots a la vegada no. I ara diguéssim, escolta, però s'ha anat a una conferència, ha tingut un sonat de la Comissió de Valors, que és professor del Pompeu, i ja, tu mateix. Hi havia regulació insuficient, mal aplicada, un sistema judicial ineficient, i que tothom pensava que estava tot molt bé i ningú volia canviar. Molt bé. Per tant, problemes de regulació, problemes de supervisió i problemes de normativa. Molt bé. I d'incentius també, no? Problemes amb els incentius, que a vegades els incentius són perversos. Un incentiu pervers és quan provoca un comportament que és contrari al que es vol defensar. Això és un incentiu pervers. Un exemple d'incentiu pervers no l'heu sentit parlar. A vegades quan vas per l'estat espanyol per carretera secundària doncs hi ha tota curva i tal. Però heu sentit parlar que això ve, diuen, que en un moment donat doncs, a la constructora que havia de fer doncs, aquelles carreteres li deien, escolta, pagarem a tant per quilòmetre. Doncs per anar d'aquí a allà, la feina ja començava a donar de voltes perquè anava per tant al quilòmetre. Molt bé. Això és una primera conclusió. Alguna més? Sí. Que si el banc actiu A, segur que és de fer bé. Si el banc actiu A, clar, l'entitat, el venedor, el comercialitzador, no sempre defensarà els teus interessos. Per això és tan important fer-ho amb entitats de confiança i persones amb les que confiïs. Què més? Bé, s'assemblen bastant a les que tenia aquí apuntades. Frau sempre n'hi ha hagut i n'hi haurà. El risc existeix, però la prudència també.
invertir en productes que s'entenguin a llarg termini, cal millorar, això ho heu dit, la regulació, molt important l'autoprotecció, i també una referència a l'ètica. Ètica és fer el correcte, inclusiu quan ningú t'està mirant. Molt bé, doncs moltes gràcies. I si ara algú té alguna pregunta, doncs podem començar per la primera. La pots repetir, que ja t'havies dit? No, tu dius que es va fer fins a 7 avisos i ho està remarcant molt, però tot i així la gent va comprar i els anuncis seguien a la televisió malgrat que s'haguessin fet els avisos. I ja no sé si és competència del mercat de valors, del Banc d'Espanya o de qui sigui, però realment el problema hi era i ha succeït. Què es pot fer amb això? Molt bé, fixa't, què es pot fer? En primer lloc, hi ha un tema d'educació financera. Hi ha un tema d'educació. Aquesta empresa pagava interessos del 10%, va pagar el 12%, quan els tipus d'interès de mercat estaven en el 2-3. La gent ho havia de saber, i molta gent no ho sap, que més interès vol dir més risc. La gent té que ser conscient d'això. I hi ha molta gent que no ho sap. Llavors, per tant, hi ha temes d'educació. Amb això hi ha un programa que es diu Finances per Tothom, que està subscrit per totes les identitats, i amb escoles en aquest moment s'està començant, ja porta 3 anys funcionant, per ensenyar als nens els conceptes financers bàsics. Si us poseu en un buscador d'internet i poseu Finances per Tothom, veureu que hi ha unes fitxes molt senzilles que intenten això. Però bé, aquest no és la principal solució. Un altre tema important, el producte que va dissenyar Nueva Rumasa era un producte que no estava supervisat per la Comissió de Valors. La Comissió de Valors li va obligar a tota publicitat que feia, a sota deia, este producte no està supervisat per la Comissió Nacional de Mercat de Valors. Clar, va dissenyar un producte que no entrava pel volum de diners, pel termini, les característiques del producte, no entrava. En el qual, clar, es va dir que canviava la situació. Ara sí que entraria, però el moment que va sortir no entrava. Què va fer la comissió? Donar fins a 7 avisos. Aquí hi ha un tema important que és la responsabilitat dels mitjans de comunicació. La majoria de mitjans de comunicació no van informar d'aquestes advertències. O sigui, la comissió deia que aquest producte té els riscos, etc. Va haver-hi uns mitjans que sí que ho van dir i molts altres no. Aquests que no informaven d'això coincidia que eren mitjans de comunicació on Nueva Rumasa posava anuncis. Aleshores jo us convidaria a buscar pel Google anuncis de Nueva Rumasa i mireu a quins mitjans de comunicació sortien. Un dels que més parlava era, per exemple, el que es diu Libertad Digital, que parlava molt bé del producte, tal, i no anunciaven les advertències. Recordo que abans que esclatés l'escàndol, un parell d'anys abans, vaig fer un article donant una opinió molt negativa sobre això. No estava en aquell moment a la Comissió de Valors i, per tant, tenia llibertat per opinar. I aleshores, un diari en què habitualment hi publico articles i mai no havien dit res, em van dir, escolta, aquest no te'l publiquem. Me la publicava un altre, tenia menys tirada i ja està. Va, el primer diari, i m'ho van dir, escolta, és que nosaltres aquí, aquesta gent ens posa anuncis. Si et poso aquest article, ens deixaran de posar els anuncis. Un altre tema important és, i això si algú té interès us ho puc enviar, nosaltres en vam fer un cas de Nueva Rumasa abans que es patés. I aleshores aquest cas l'utilitzàvem amb estudiants de primer. I els donàvem la informació que tenia aquest producte, la informació pública, i tots els estudiants de primer ens deien que mai comprarien aquest producte. I això lliga amb el que et deia de l'educació financera. No sé si t'he contestat. Sí, però una mica... Falta educació, però clar, també... La regulació no era la ideal. Com a entitat reguladora també jo crec que hauria de prendre més part i no deixar que aquestes coses passin. Clar. El que passa és que dels reguladors hi ha reguladors i supervisors. El regulador és el que fa les lleis, el regulador. En el cas d'Espanya és el Ministeri d'Economia. És el regulador. Després hi ha el supervisor. El supervisor, en aquest cas és la Comissió de Valors, és com un guàrdia urbana. Guàrdia urbana té el codi de circulació i té que mirar que el codi s'aplica bé. Però fixa't que t'he parlat, en general, que hi ha hagut problemes de regulació i de supervisió. En alguns casos s'haurien arreglat si es pogués fer-ho del mystery shopping. No era legal fer-ho. Aquest producte de la Nueva Rumasa, la comissió no el podia prohibir. No sé si m'entens. O sigui, hi ha problemes dels dos tipus. Sí. Et preocupa com es podria aplicar l'ètica en els mercats financers quan dius que després de l'esclat d'una bombolla
és quan s'originen més oportunitats de compra, no? I de moviment. Aleshores, tornem a quedar que hi ha un panorama que no està regularitzat, per tant els importants i els forts i els lobbies poden tornar a invertir i en canvi la gent normal que no ha tingut prou de consciència de en què invertia s'ha quedat fora de joc i tornem a donar el poder a la gent que té més oportunitats, que sap d'enginyeria financera, etc. I l'ètica llavors aquí com s'aplica? Abans d'arribar a l'ètica, l'ètica evidentment és el consens. I l'ètica, hi ha problemes d'ètica, per posar-vos un exemple, parlàvem amb el Degà abans de gran, no? Doncs em deia el Degà, avui dir una informació que no la puc dir, em deia, escolta, doncs fa pocs dies hem tingut un examen amb estudiants d'aquí i d'altres països, escolta, i s'han enganxat unes quantes persones copiant. Totes les que han copiat són d'aquí, menys un italià, que també copiava. Doncs els nord-americans, els no sé què, tal, tal, aquests no han copiat ningú. És a dir, l'ètica és un tema que afecta a tota la societat. Aleshores, jo recordo, vaja, quan he sigut estudiant, doncs, escolta, si un company et demana alguna cosa, doncs, si l'ajudes... Estats Units, aneu a una aula d'Estats Units i digueu-li del costat, escolta, passa'm alguna cosa. Veureu que aixeca la mà, avisa el profe i diu, escolta, i aquest, on està? Per tant, l'ètica és un tema molt general. Aquí, i clar, com pot canviar l'ètica? En primer lloc, els de dalt de tot tenen que donar exemple. Nosaltres ara anirem a dalt de tot, què hi ha a dalt de tot? Hi ha casos de corrupció increïbles. Us imagineu la senyora Merkel que hagués cobrat un sobre negre? Què passaria a Alemanya? Si Alemanya, simplement, per copiar una tesi, doncs el ministre dimiteix, el Regne Unit, per fer no sé què, un petit frau, una multa de trànsit. Amb un que li van posar una multa amb ell, era conduir ell, però es va fer passar per la dona, i llavors per aquest petit frau va dimitir el ministre. Per tant, el tema ètic, el problema és que els d'alt no t'hauria de donar exemple, però després tenia a veure una legislació que ajudés. No és el mateix el que passa als Estats Units que el que l'ha fet el senyor Madoff, escolta, està a la presó, mireu que s'hi passaran unes quantes temporades, té un salari de 40 dòlars al mes per netejar lavabos i alguna cosa més, i aquest home, doncs, li han tret tot. Clar, no és el mateix aquest tipus de legislació que una legislació com la nostra, que hi ha algú que deia, escolta, aquí s'haurà d'instaurar el preindult. És a dir, abans de fer un delicte ja t'indulten. Això és el que algú deia que ho havia de passar. L'altre dia van indultar una persona que li tenien, ara parlo de memòria, un expresident d'un club de futbol que li van caure 6 o 8 anys, que li havia de presó. Llavors han dit, clar, com que això ha durat molt, doncs escolta, ho rebaixem a 2. I per què ha durat molt? Ha durat molt perquè, segons he llegit a la premsa, aquesta mateixa persona, els seus advocats han fet tota una estratègia perquè això ha durat molt. Bé, això als Estats Units no passa. Per tant, hi ha un tema de regulació, de com s'aplica la regulació. Nosaltres ho heu fixat quan es fiquen... Té una infracció de trànsit aquí al nostre país. Normalment, fins ara he aplicat una tècnica que no ha funcionat, que és amb el guàrdia urbà o el guàrdia civil o el mosso reconèixer-li l'autoritat. És a dir, no enfrontar-te, sinó, escolti, té tota la raó, m'he equivocat, procedeixi, mai no em posar la multa. Si ara vas dir, escolti, és que tal, escolta, te la fiquen. Recordo als Estats Units fa uns anys aparcant un cotxe a l'aeroport de Los Angeles, no m'hi vaig fixar, i es veu que no podies. Allò que fas d'aparcar, deixa les maletes i ràpidament agafes el cotxe i te'n vas. Doncs faig això, i em ve un guàrdia, vaig veure per darrere, que em venia el guàrdia, i vaig pensar, mira, feia la tècnica de sempre, sempre m'ha anat bé, i només veure la cara amb la que venia aquell home, vaig dir, escolta, aquí no hi ha res a fer. Per tant, és un tema d'ètica dels de dalt que han de donar exemple, de regulació, de supervisió d'aquesta regulació, és a dir, és tot plegat que fa que un país sigui un dels més corruptes d'Europa. L'altre dia la Unió Europea deia que som el país més corrupte d'Europa, i inclús en algun àmbit, superem a Grècia i Itàlia, i que altres, doncs, no sé si... És un tema que no té solució fàcil, però jo crec que aquí hauríem de començar, sobretot els de dalt, que donin exemple. Sí. Fa poc ha sortit un cas, amb el cas de Vallehermoso, que el senyor Loureda va vendre 3 milions d'accions just abans que passés tot el de Panamà. Aleshores, aquí, imagino que aquí ha fet un delicte, bàsicament perquè no va ser privilegiada i veia venir que podia passar això de Panamà. Aleshores, en aquest cas, la Comissió de Valors sí que té una prova, perquè és un cas dels directius i sap que té informació privilegiada. Aquí sí que podria sancionar. Aviam, aquest és un cas del que jo només et podria dir ara coses que he llegit a la premsa.
Llavors, altres coses no les puc dir. Aleshores, perquè hi hagi un tema d'informació privilegiada, ha d'haver-hi, en primer lloc, haver-hi tema. Llavors, una empresa en la que es produeix un sotrac important, i aquest sotrac és conseqüència d'una informació, que hi ha persones del Consell que lògicament la tenen, això podria ser un possible tema per investigar informació privilegiada, ús d'informació privilegiada. Si resulta que el que ha comprat o venut accions en els dies abans és un membre del Consell, això és el que se'n diu un iniciat. Per tant, un cas d'aquest tipus, no t'estic parlant d'aquest cas, però en general, en un cas així, s'investiga. Aleshores, ara no t'estic parlant de l'empresa, no? Però en un cas en el que hi ha, existeix la possibilitat que s'hagi d'utilitzar informació privilegiada i el que ho ha fet és un membre del Consell que té la informació, aquest no cal que mirem si algú hi ha dit o no, si està al Consell és que ho sap. Llavors això el que es fa és mirar actes del Consell i es mira si en el Consell aquell tema es va parlar, doncs si hi haguessin tots aquests condicionants podria ser una situació d'aquest tipus, però que consti que no t'he parlat del cas que tu deies. I això seria penal? Depèn de l'import. Quan supera els de memòria, quan supera els 600.000 euros, ja és un tema que independentment de les sancions econòmiques i tal, hi ha un tema de tipus penal. Però que consti que no he parlat, és que l'estan gravant i tal, jo no t'he parlat de la presa aquesta. M'han dit que gravaven, he tret unes quantes pantalles. Els que he arribat abans, és que... Digues. Sí. Per suspendre una cotització. El que tenia és molt senzill. Es suspèn quan hi ha asimetria en la informació. Posaré un exemple. És a dir, quan no tothom té la mateixa informació. Però imagina't que una empresa petrolera acaba d'escollir un preu de petroli. I la comissió ens n'assabentem. Ens n'assabentem perquè ho hem vist, per exemple, per internet o ho hem vist en un diari que treu una notícia. Bé, immediatament el que es fa és dir-li a l'empresa, escolta, fes un fet rellevant. Un fet rellevant és quan l'empresa comunica alguna cosa que vol que se n'assabenti tothom. Cada dia hi ha desenes de fets rellevants. Un fet rellevant és quan l'empresa diu, hem descobert un pou de petroli. Es calcula que aquí pot haver no sé quantes tones de tal. Bé, si l'empresa no comunica això a la CNMV, que què fa la comissió de valors? Immediatament ho envia a tots els mitjans de comunicació. Ho publica a la pàgina web i ho posa a tots els mitjans de comunicació. I sempre que hi ha fets rellevants significatius, això surt immediatament als diaris. Si l'empresa no fa el fet rellevant, la comissió suspèn la cotització. Per tant, la suspensió de cotització normalment és quan hi ha asimetria d'informació, quan no tothom té la mateixa informació. Per exemple, si fa uns mesos va haver-hi una entitat bancària, sí. Una desinversió, des del sistema que parlàvem, sí. En aquest cas l'asimetria, si la notícia va sortir a la tarda, els mercats tancats, i el matí es va suspendre de 9 hores. Sí. Em sembla que... Podia ser perquè en aquell moment el fet rellevant encara no s'havia comunicat, es volia comprovar que els mitjans de comunicació ja n'estiguessin parlant, o sigui, es mira això. Llavors, un cop el mercat té tota la informació, doncs la gent ho té aquí. Pensa una cosa, quan tu suspens una cotització, estàs perjudicant els que volen vendre accions. No sé si algú ha invertit, alguns heu invertit alguna vegada en accions per internet, podeu aixecar la mà els que ho hagin fet? Molt bé, doncs sobretot diversifiqueu, llarg termini... Bé, doncs, veureu, quan ho feu per internet, que tu dones l'ordre de venda, si són empreses de les de l'IBEX o empreses amb volum, tu dones l'ordre de venda i encara no has pulsat que ja t'han venut. O sigui, vull dir que tu, al moment de pulsar, està venut. I és tot immediat. Clar, aquest és un dels avantatges que té la bossa, que és la liquidesa. Digues. Hi ha uns minuts, no?, a vegades de delay, que segons quin broker i tal... Això, clar, depèn de qui ho facis. I si no hi ha volum i està baixant... Ah, llavors pot ser. Si no hi ha volum, llavors pot ser que trigui. Jo pensaria que els que tenen molta capitalització, molt volum, acostumen així. Digues. Què pensa la CNMV? Que hi hagi molts brokers online que estiguin a països fiscals, tipus Luxemburg, Suècia, Escòcia... N'hi ha molts dels que operen per internet, que truquen a casa, escolta, obre un compte per 1.000 euros així barat, i gairebé tots, almenys els que he pogut conèixer fins ara, estan a països fiscals. Això no provoca que inclús molts minoristes no sàpiguen qui són o com ho venen? Aviam, quan tu dius què pensa la CNMV, jo et dic una opinió personal. Aviam,
heu de pensar, quan algú ve d'un paradís fiscal, per què ve d'un paradís fiscal? Per exemple, les Illes Caimán. Què tenen les Illes Caimán? A part de ser un lloc paradisíac, que es fa pesca submarina, és un lloc maquíssim, amb unes platges impressionants. La característica principal de les Illes Caimán és que les entitats que estan allà, la contabilitat no la fan pública. És a dir, tu, si vols informació d'una entitat que està a les Illes Caimán, l'únic que podràs saber és com es diu l'entitat i qui és l'administrador, que sovint és un home o dona de palla. I no pots mirar res. No pots veure ni balanços, ni veure què fan, qui inverteix, qui són els accionistes, no pots veure res d'això. Per tant, si hi ha algú ve de paradisos fiscals, és una opinió personal, doncs s'ha d'anar molt de compte. Us dic també una opinió personal, per mi el món seria molt millor si no hi haguessin paradisos fiscals. Seria molt millor, hi hauria molt menys frau si no n'hi haguessin. Doncs l'altre tema és que dius, algú et truca i t'ofereix alguna cosa, vés amb molt de compte. Aquest tipus de patró acostuma a coincidir amb el que es produeix quan hi ha fraus. No sempre, però acostuma a coincidir. És molt important que treballis amb entitats que coneguis, amb persones que coneixes, que et mereixen confiança, que saps qui són, que saps que l'auditoria és una auditora de confiança. Penseu una cosa, quan es produeix un tema de maquillatge comptable, si l'auditor no ho ha vist i tu has invertit en accions d'aquella empresa, és possible que l'auditor tingui que indemnitzar. Per tant, és molt important que invertiu en empreses que tenen informes d'auditoria nets i que els auditors són auditors potents que poden respondre del que pugui passar aquí. Aleshores, en el cas que dius, home, doncs s'hauria d'anar amb molta precaució perquè els fraus acostumen a fer-se per part d'entitats tipus la que deixen. No és que tots ho facin, però acostumen a tenir aquest perfil. No estem aquest truquim, però si tu ara poses al Google broker online barato, sí. Molts dels primers que trobis, m'ha passat, mires on tenen la seu fiscal i coincideix que és Nicòsia sí. O Suïssa. I només em preguntava si això és curiós o és... Tots aquests casos s'investiguen i veureu que periòdicament, cada any, la Comissió de Valors fa uns anuncis que surten a tots els mitjans dient tota una sèrie d'això se'n diu xiringuitos financers. Diu, aquest xiringuito, avisa que no estan autoritzats ni aquí ni al país d'origen. I això va sortint periòdicament. Ara, jo, és una opinió personal, jo amb aquest tipus d'entitat que dius, jo no hi faria res. Ara, a vegades es diu que hi ha gent que té diners i li falta experiència, operar amb aquest tipus de producte doncs, permet guanyar experiència, el que passa que al final no tens els diners. Has canviat una cosa per l'altra. Doncs és una manera cara d'aconseguir experiència. Diu que, hi ha una frase que segur que l'heu sentit, que diu que les persones intel·ligents aprenen dels errors propis. Les persones intel·ligents. Les persones molt intel·ligents aprenen dels errors dels altres. Llavors, casos com els que dius, hi ha molta gent que ha fet errors molt importants. Només val aprendre dels errors dels altres. Si tinc dues preguntes, la primera és sobre els paradisos fiscals. Sí. Quin futur pròxim, quina és l'evolució, si creus que augmentarà el seu volum o tindrà una revolució? Una altra opinió personal, per tant no té cap valor. Jo recordo quan tenia la vostra edat, vaig fer un treball, un dels primers treballs a la facultat, era mirar, eren altres temps, era mirar qui hi havia, quines persones hi havia en els consells d'administració de les grans entitats de crèdit, quines persones hi havia en els consells d'administració de les multinacionals principals que tenien seu aquí, i quines persones hi havia en els consells d'administració, us dic parlant del general Franco, això fa un temps. Doncs analitzant totes les persones durant 20 anys, doncs el treball d'un altre company vam trobar que totes reduïen 80 famílies. I 80 famílies que durant 20 anys havien dominat tot això. Crec que si aquest treball es fes ara, ja no l'he fet, però he vist algun estudi similar, crec que si es fes ara en el nostre país, en lloc de 80 famílies, potser ens sortirien 200 o 300. Crec que si això ho fem a nivell mundial, hi ha molt poca gent que té molt poder. L'altre dia sortia una dada que deia que les 300 persones més riques del món, les 300 persones més riques, tenen més diner que els 3.000 milions de persones més pobres. Els 300 més rics, no 300.000, no, les 300 persones més riques tenen més diner que els 3.000 milions més pobres. A mi em sembla que el tema dels paradisos fiscals, qui té els diners allà i qui controla, són gent molt poderosa que estan per sobre dels governs, estan per sobre de tot. I que per això quan a vegades diu, hem de regular aquest tema. Després, no en parla més, què ha passat aquí? Doncs amb aquest tema, normalment soc una persona bastant optimista, els que em coneixen ja ho saben, però amb aquest tema no seria massa optimista, amb el qual vol dir autoprotecció. I l'altra pregunta és, per exemple, com va sortir l'escàndol del Libor?
Sí. Es va resoldre, es va resoldre. Diguem que ja s'ha penalitzat els bancs, etc. Però a la pràctica, la penalització aquesta s'haurà de recaurar tots els consumidors, sense això els afectats. D'acord, s'està penalitzant el banc, però aquests diners possiblement vagin a l'estat, no els consumidors que s'han vist afectat per les hipoteques amb un preu sobre el que havien d'estar. Que, no sé, veig en aquest cas un frau que no s'ha solucionat per el consumidor, no és que... I qui es veu afectat més que està rebent la solució del càstig per d'una forma. Amb aquest tema, a mi no m'estranyaria que un cop es vagin confirmant totes les sancions a les grans, als grans bancs que han fet aquest frau, i que els hem posat unes sancions, i que són com unes multes que han de pagar, jo suposo que en algun moment començaran a aparèixer afectats, concret, que diran, escolta, jo he estat pagant una hipoteca que he pagat el 3, i resulta que si no hagués hagut aquest frau hauria pagat el 2,5, que demanarà una indemnització, i jo diria que a mi no m'estranyaria que guanyin aquestes. Probablement una cadena, pensa que això a més passa en el món anglosaxó. Sí. Hi ha països on les coses no s'amaguen, i les coses s'arriben al final. Si no es preocupa, no per seus interessos més que aquí, suposo. Sí, i són més insistents, i ja la democràcia és més potent, el sistema judicial és més potent. No sé com anem de temps. Fem una última qüestió? Sí, fem l'última. Digues. Tot i així estàs parlant d'aquests bancs i dius que són anglosaxons o no sé què, però hi ha Barclays, Capital, tots aquests bancs són al final els bancs més grans del món i bancs d'inversió més grans del món i dominen el món. Per tant, cada cop més jo crec que la regulació aquesta ha anat tirant cap a internacional, no? Internacionalitzar-se, sí. Fins i tot a Europa, començant per aquí, i cada cop més internacionalitzar-se. Sí. Aviam, en aquests moments el que s'està fent, per exemple, a nivell d'estat espanyol, el que s'està fent és transposar directives que són de tota la Unió Europea. La MIFID, com us deia, és una directiva europea. Això dels 4 anys, pel que faci insider trading, és europeu. El del test de conveniència i qualitat és europeu. Quasi tot és normativa europea. I, per tant, anem cap a una normativa europea. El problema de la normativa és que, en fi, que té problemes. Jo, per això, us deia autoprotecció. Per més que es vagi millorant la legislació o la supervisió, sempre hi haurà algú disposat a intentar aconseguir el diner dels altres. I la definició de frau que dèiem al començament, no voldria parlar-vos massa d'història, però ja el primer frau documentat financer es va produir 300 anys abans de Crist. 300 anys abans de Crist, un grec que es deia Nicostrato, doncs aquest Nicostrato va fer va enginyar una mena de piràmide 300 anys abans de Crist. Si anéssim al Tamira i desxifrem, potser encara trobaríem allà alguna altra frau anterior. Ha existit i existirà sempre. Per tant, no hem d'oblidar l'autoprotecció. Anar molt de compte. Quan una cosa no l'entenguis, escolta, no la facis. Moltes gràcies.